bona nit. Benvinguts a la tercera festa per la independència. Us dono la benvinguda en nom d'Òmnium i de l'ANC, que hem organitzat aquesta tercera festa per la independència amb molta il·lusió i amb moltes ganes, però amb moltes ganes perquè aquesta sigui l'última festa per la independència. La de l'any vinent volem que sigui la festa de la independència. Sabem que en els propers temps haurem de treballar molt. I avui, com ens agrada dir a la gent d'Òmnium, és un d'aquells dies no històrics. La història d'aquest país s'ha escrit a través amb dies no històrics. I n'hi han d'haver molts, no només aquelles grans manifestacions de l'11 de setembre, que enguany tornarem a omplir els carrers de Catalunya, sinó que el dia a dia, fent aquests esdeveniments com el d'avui, un dia no històric, però que ens portarà pel bon camí. Ara us deixarem vells i desitjo que passeu una bona estona i que gaudiu de la festa. Moltes gràcies a tots, gràcies sobretot als voluntaris que han fet possible que això avui es pugui fer, a les empreses també i col·laboradors que han ajudat que tot això sigui possible. Gràcies a tots i torno a repetir, benvinguts i endavant. Bona nit a tothom, bona nit o bona tarda, no ho sé, i benvinguts a la tercera festa de la independència. Molt bona nit, un any més i ja en van tres de seguits, se celebra aquí a Reus aquesta festa. Un esdeveniment nascut, per tant, en plena efervescència del denominat procés a tocar de les portes de l'assoliment d'un estat català. Pels organitzadors, l'ANC i Òmnium Baix Camp, l'objectiu és seguir treballant per consolidar i ampliar la base social del moviment independentista, fent activitats de tot tipus i format, algunes com aquesta de caire més festiu i multitudinari, i d'altra banda també es pretén continuar tenint presència i visibilitat al carrer per mantenir viva la flama del procés des de la base i el compromís ciutadà. Avui us donem la benvinguda des de la plaça Anton Borrell, nou escenari de la festa, que ja saben que agafa el relleu de la plaça Llibertat que havia acollit les tres edicions anteriors, un espai que segur ha estat bullint tot el dia gràcies a totes les activitats que s'hi han organitzat, com per exemple el vermut popular, els jocs al carrer, la recepció a la Marxa Som, les actuacions de la batucada femenina a les Lloques i del grup Líriques amb els seus coets. Mira, aplaudeixen, deuen ser les Lloques que deuen estar per allí. I el millor de tot doncs, és que la cosa no s'acaba aquí, la nit és llarga, encara queda sopar popular, encara queda l'actuació de Cheik. Però això, Sílvia, serà de quina estona, perquè ara és el moment d'adoptar l'acte de contingut polític. Durant aquests tres anys han passat moltes coses, moltíssimes. A vegades hi ha qui interpreta que el procés va lent, que es fan dos passos endavant i un enrere, i si a vegades sembla que anem topant amb entrebancs que ho poden dinamitar tot, altres dies l'optimisme torna a insuflar el moviment independentista per donar-li una nova embranzida. Sí, com sigui, però, malgrat les incerteses i les inquietuds, a data d'avui encara es manté intacta la voluntat de gran part del poble català, la voluntat de ser independents. I, de fet, és que, tot i les dificultats per l'entesa, encara continua a haver-hi majoria al Parlament, que tenen un mandat molt clar, el de posar les bases per la Constitució de l'Estat propi. Per reflexionar sobre el present i procurar entendre millor en quin punt ens trobem i què cal fer a partir d'ara, l'ANC i Òmnium han citat aquí diverses personalitats perquè hi diguin la seva i facin el seu particular anàlisi del moment. El primer a prendre la paraula és l'actual diputat de Junts pel Sí i fundador de Súmate, Eduardo Reyes, una organització que va trencar tabús i idees predeterminades defensant la independència en castellà i que ha fet arribar els arguments a favor de l'Estat català a una part de la població que normalment el que sobretot té accés és el missatge de la por. Un aplaudiment per Eduardo Reyes. Bé, bona tarda a tothom. Hola, què tal?
A ver, he tardado como 2 horas y media en llegar, bueno, 2 horas en llegar aquí a Reus y media hora en venir andando de donde me ha dejado el tontón este de las narices. Bueno, yo lo único que voy a decir es que lo que quiero es daros ánimos, que no os impacientéis, que yo soy el más impaciente de todos. Me gustaría mañana declarar la independencia de Cataluña, pero dimos una palabra de 18 meses para hacer las cosas como se deben hacer y los vamos a cumplir. Esos 18 meses, ahora ya han pasado 6, 7 meses, bueno, pues faltan 8, 12, 11, 10. Pero que lo que podéis tener seguros es que lo que estamos haciendo es un proceso constituyente con cal. Es la manera que tenemos de hacerlo. Yo creo que hoy ha salido unos resultados de la ANC en que 7.000 personas dicen de hacer una RUI. Pero bueno, son 7.000 personas. Yo creo que hay un referente de prácticamente 2 millones de personas que aceptamos y acatamos llevar a Cataluña a una independencia después de 18 meses y eso es lo que intentaremos hacer, porque hemos de hacer las cosas bien hechas. Tener en cuenta que tenemos un tribunal constitucional que solo trabaja desde que Cataluña empezó a tener indicios de querer ser una república catalana, ¿no? Por eso ese tribunal constitucional tenemos que ir esquivándolo por todas partes, por todos los callejones, por todos los rincones que nos ponen de trabas, poniendo la ley por delante cuando nosotros tenemos la legitimidad de un parlamento con 72 diputados y declararemos la independencia y después haremos la aceptación de esa constitución que todos tenemos que tener muy conscientes de qué va a ser esa Cataluña que queremos. Queremos sencillamente una Cataluña de hombres y mujeres iguales, una Cataluña donde los derechos sociales estén por encima de incluso una constitución. No podemos hacer una constitución tan cerrada como la que hay en España, que no se permite, excepto que se pongan de acuerdo dos amiguetes con los del IBEX 35 y la señora Merkel para cambiar el artículo 135, en el que se pagará la deuda por encima de cualquier necesidad de las personas del Estado español, y por eso estamos donde estamos. Ya es 1 billón de euros, 1 millón de millones de euros los que debemos, que sabemos positivamente que nunca podremos pagar esa deuda. Pero nosotros sí tenemos la posibilidad de pagarla. Cataluña tiene una situación geográfica increíble. Tiene una situación geográfica que muchos países del mundo, mucho más adelantados que España, por supuesto, quisiera tener. Tenemos una situación geográfica que es la puerta a Europa, de Asia y de... Tenemos la voluntad de un pueblo que quiere salir de esta crisis, porque esto para mí no es una crisis, es una ruina a la que nos han llevado estos gobiernos, porque no tienen ni la más... Me voy a controlar, ¿eh? No tienen la más mínima idea de llevar, como Dios manda, unas estructuras de Estado que podrían no tener que estar aquí ahora, que no tendríamos por qué tener un 22% de paro. Y cuando dice el señor Rajoy que ha aumentado el índice de desempleo tal, ha aumentado el índice de horas contratadas a mucha gente que está pensando en marcharse, en coger las maletas y hacer ese viaje que muchos de nosotros, cientos de miles de personas como yo, hicieron hacia Cataluña para poder salir de la miseria. Y ese es el camino a donde el Estado español va a llevar al resto de España, a la más miserable de las ruinas. No podemos seguir pagando a un Estado que va en contra de la juventud, que va en contra de Cataluña, que deroga todas y cada una de las leyes que hagamos en el Parlamento para mejorar la vida social de muchos, que deroga la ley que da soporte a las familias más desfavorecidas. Nosotros tenemos que tener un gobierno que sea plenamente poderoso en Cataluña para poder ejercer las leyes que hagamos en el Parlamento. Esa es la única manera de que Cataluña no sea arrastrada a esa ruina que nos está empujando el Estado español. Yo les quisiera animar para que hicieran algo muy importante. A mí no me gustaría que España fuera una España dividida.
entre Cataluña y España no puede haber un 48, un 49%, un 50%. Tiene que haber muchísima más gente y todo eso depende de todos y cada uno de ustedes. Hagan lo que yo. Salgan a la calle cada día con la intención de explicar los motivos que tenemos para salir de esta oligarquía política y financiera del Estado español. Salgan a la calle y hablen con todo el mundo. Escúchenlos. No les van a dar argumentos, pero ustedes tienen muchos argumentos que dar. Ustedes tienen que convencer a aquellas personas que tienen la más mínima duda. No hay duda de que Cataluña, siendo el 16% de la población, exportamos el 21%, el 22% del total del Estado español. Es decir, Cataluña tiene posibilidades. Por eso vinimos muchísima gente de habla castellana aquí. Encara que ja parlem català, eh? Entenem el català, parlem en català. No som l'Albert Rivera, que diu que te tens que trencar la cara per parlar castellà. Jo hablo castellano con todo el mundo y nadie me ha criticado jamás en qué lengua hablo. Lo que me criticaría a mí mismo sería el no poder entenderme con la gente. Y les aseguro que en Cataluña todos tenemos la intención de entendernos. Porque no queremos algo para nosotros individualmente. Queremos el bienestar de toda la sociedad catalana. Por mucho que los del PP Ciudadanos digan que ellos miran en todos y cada uno de los catalanes, nosotros también. Porque yo les digo que yo soy catalán. Nacido en otra parte, pero soy catalán. Que mi hija es catalana, que mis nietos son catalanes y que por eso defiendo esta tierra, porque es la tierra donde ellos tienen que tener las oportunidades que nosotros no tuvimos allí, donde nos las quitaron todas, cada una de las oportunidades que teníamos nos las quitaron todas. Y aún siguen en la misma rutina, aún siguen en la misma rutina. En Andalucía todavía mandan 10 familias. Por eso hay lo que hay, por eso tanta gente se está marchando y por eso crean odio hacia Cataluña, porque les da votos. Esta vez le ha salido el tiro por la culata a más de uno, ¿eh? Eso de tirar por tierra a Cataluña para recoger votos. La gente no es tan tonta, aunque a veces es ciega. Si ellos vieran lo que nosotros vemos, si ellos tuvieran las noticias que nosotros tenemos, si no tuvieran nada más que las noticias del Estado español, evidentemente, posiblemente, yo también odiaría un poco a aquellos que quieren separarse, pero no queremos separarnos. Queremos vivir bien, dar un ejemplo para que ellos también empiecen a vivir bien de una puta vez. Muchas gracias. ¡Visca la terra! Gràcies, gràcies, Eduardo. Nosaltres continuem. Perquè un dels aspectes que més preocupa els catalans i les catalanes a l'hora de visualitzar un país independent, sens dubte, és la butxaca, l'economia. Què passarà amb els nostres diners? Aconseguirem ser un país autosuficient? Quin serà el futur de les pensions? No ho sé, altres preguntes que ens fem, doncs, per exemple, si ens sancionaran o no ens sancionaran, si les empreses continuaran apostant per nosaltres o no. Precisament per tot això és fonamental que hi hagi gent que faci pedagogia i que ens esvaeixi tots aquests dubtes que alguns encara tenen. És la feina que fan, per exemple, persones com la següent ponent. Ella és Clara Ponsatí, és economista i en aquests moments està dirigint l'Escola d'Economia i Finances de la Universitat de Sant Andrews a Escòcia. A les últimes eleccions catalanes va ser suplent de la candidatura de Junts pel Sí i també és un dels nous membres del Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. Un fort aplaudiment per Clara Ponsatí. Hola, bona nit. Em sentiu bé? Ei, doncs bona nit Reus. Moltes gràcies per haver-me convidat en aquesta magnífica festa. No sé gaire què haig de fer jo aquí dalt, perquè no és el que faig normalment, pujar dalt d'escenaris tan grossos i parlar des de tan amunt. Però vaja, ho provaré de dir-vos quatre coses i passar la paraula a algú altre, que hi ha molta gent que us ha de dir, que us vol dir coses i també deveu tenir ganes d'anar a sopar. Aquests dies
Hi ha molta discussió entre els independentistes i molt debat i això és bo. I no, tots estem pensant molt en el com ho farem, no? Hi ha molta discussió sobre el com. Que si declaració d'independència, que si unilateral, que si no unilateral, que si referèndum, que si no referèndum. Bé, des d'aquí dalt em sembla que no és el lloc de parlar d'aquestes coses, perquè tots hi penseu i tots hi discutiu i tots ho sabeu i tots hi penseu i no cal que jo ho prediqui res sobre tot això. Perquè és veritat que està bé que pensem en com, però avui la veritat és que jo tinc més ganes de pensar, de rebobinar una mica i en lloc d'estar tant discutint i no sé què i amunt i avall i això, parem un moment i recordem què és el que volem i per què ho volem. Perquè quan em vaig començar a pensar a veure què diria avui, vaig pensar, home, això de la independència, tots hem de tenir molt clar per què ho volem, perquè ens està costant bastant i ens dona molta feina i doncs està bé que repassem, no? I aleshores, a mi em van venir ganes de contestar aquesta pregunta que em fan quan vaig pel món i em diuen, home, els catalans, no, sí, ja està bé, sou un poble molt històric, sí, sí, però en aquest món tan global, si ja estem tots connectats, si tothom compra i ven, si tothom viatja, per què ho voleu fer això, si això ja no fa falta? Això de les nacions ja no compta, ja està passat tot això. No? I és veritat que vivim en un món molt globalitzat, que llegim i escoltem i en directe el que s'escriu a l'altra banda de món, que comprem i venem, apretem una tecla i ens arriben coses de per tot arreu, que viatgem pràcticament arreu del món sense haver de pagar cap fortuna, que tenim els fills escampats per tot arreu, que si Alemanya, que si Argentina, que si Austràlia, anireu a veure algun que fins i tot està a l'Antàrtida. I en aquest món en què estem tots tan connectats, en què tot és tan interdependent, nosaltres insistim en aquesta dèria de la independència de la República Catalana. Per què? I és veritat que estem en una xarxa, i que tots estem en una gran xarxa i que és la mateixa per tothom, sí, sí, sí. I Catalunya ha estat sempre al mig d'una xarxa molt important de connexions. Això no cal tenir Twitters ni internets, ja des de fa molts segles que aquí la gent entra i surt, passa per aquí, alguns es queden, els altres se'n van, i som realment una cruïlla i un nucli molt important de les xarxes, doncs, econòmiques, però culturals i de tota mena. No? El que és veritat és que avui això va molt de pressa, és més intens, és més espès i és més invasiu, i no podem desconnectar-nos de tot. En aquestes xarxes hi circulen la gent, les mercaderies, les idees, les creences i els valors. I ens escampen moltes epidèmies i moltes virtuts. Per exemple, i perdoneu ara que faci una mica el que és la meva feina, que és fer una mica de professor, els experts han demostrat que a les xarxes s'escampen epidèmies com l'obesitat. Si resulta que l'amic del t'amic del teu amic és obès, aleshores és més probable que tu també siguis obès. O que si l'amic del t'amic del teu amic deixa de fumar, aleshores també és més probable que tu deixis de fumar. Coses que semblen una mica sorprenents, però esclar, si l'amic del teu amic del teu amic és indepe, aleshores també és més probable que li arribi el missatge de la independència al teu amic. Per tant, això és molt important. I si l'amic del teu amic és un corrupte, aleshores també és més complicat això. En tot cas, a les xarxes hi som, a les xarxes hi som, i si voleu que us doni un consell, per ser millors no es tracta de tenir molts llibres d'autoajuda, sinó que es tracta de triar bé els amics, els veïns i les connexions. I és clar, això aplica a les persones, a cada un de nosaltres, però aplica sobretot als països. I per tant, nosaltres volem ser independents, no volem deixar de ser interdependents. És clar que estarem al món, és clar que estarem connectats, però volem estar-hi connectats d'una forma diferent. I jo crec que aquest és el principal motiu pel qual volem la independència. Per estar en el món, per ser visibles en el món, per tenir veu en el món, d'una manera
diferent. I al final, aquesta connexió amb tots diferent és el somni d'aquesta República Catalana. Per què tenim aquest somni? Jo crec que el tenim, sobretot, per tres motius. El primer, per dignitat. Perquè som demòcrates i ho som de veritat. I encara no hem superat del tot el franquisme. El que hem vist en els darrers mesos és terrible. I la reacció que ha tingut Espanya davant de l'evidència de la guerra bruta, del Fernández Gate, de l'operació Catalunya, tot això nosaltres no ho podem tolerar. I si Espanya resulta que vota mantenir aquest sistema, nosaltres no podem seguir-hi. Per tant, per dignitat democràtica, hem de ser independents. O també hem de ser independents per fidelitat, és clar, i per lleialtat. Els que ens van precedir i els que vindran després, els que han arribat, els que s'han quedat. Tenim una cultura, tenim una història i tenim una llengua, i la fidelitat a tot això també ens fa independentistes. Però sobretot, jo crec que som independentistes per ambició, perquè creiem en nosaltres, perquè tenim talents, perquè tenim emprenedoria, perquè tenim creativitat, perquè som molt, molt bons en futbol i en gastronomia, però també en altres coses, com la recerca científica, com un teixit industrial extraordinari. Estem molt ben posicionats per ser un país que generi riquesa i la distribueixi. I Espanya, no diria que ens roba, no diria que ens frena, ens tapa. I ens hem de destapar. Hem de poder ser, en aquest món globalitzat, un dels països petits que assoleixen les fites més altes de democràcia, que donen millors oportunitats als seus ciutadans, que creen riquesa i que donen eines per redistribuir-la. Al final, no cal tantes grans paraules perquè hem de ser independents pel sentit pràctic, perquè no ens queda més remei. Visca Catalunya. El pròxim orador em fa especial il·lusió presentar-lo perquè l'he vist en algun acte. Ara fa temps que no es prodiga tant als mitjans de comunicació perquè no ocupen lloc de projecció pública. Ara fa de professor a un institut de Mataró, però es va fer molt conegut l'any 2009 perquè era l'alcalde d'Arenys de Munt, aquella població on es va fer la primera consulta sobre la independència i que va marcar el camí a la resta de municipis del país que van fer-ho després. De Carles Mora en recordo les seves brillants floritures lèxiques, el seu ric i afilat discurs farcit de referències poètiques i el seu missatge sempre en positiu. Recordo que deia, ja fa uns quants anys, que a Catalunya hi predominaven els polítics especialistes empentinegats. Sembla ser que, afortunadament, en els últims temps, les coses ja no són així, o almenys ja no són tan així. Ara sabrem ara mateix què en pensa Carles Mora. Bona nit, moltes gràcies. Estic molt content d'estar aquí a Reus perquè teniu una ciutat molt endreçada. A cada racó hi teniu cultura. Aquí es nota que batega el país i, per tant, la veritat és que agraeixo molt que en Pere i el seu equip doncs, em diguessin per venir aquí. Per tant, la primera cosa, moltes gràcies. Mireu, jo vinc a parlar bàsicament doncs, d'unitat i de gent. Nosaltres som un poble molt petitó, res a comparar amb Reus, perquè Reus és una cosa molt grandiosa. Som 8.500 habitants i aleshores doncs, allà gairebé ho decidim tot per sufragi, amb referèndums. Fem doncs, molts de referèndums, moltes votacions, que s'ha de canviar l'arbrat d'un lloc, doncs fem una petita consulta, que s'ha de doncs, desenvolupar una part del pavelló, també ho preguntem. I gràcies a una persona com vosaltres, com jo, una persona senzilla, normal, del carrer, visca la normalitat, doncs gràcies a una persona que es diu Josep Jordana,
doncs es va elaborar una moció. Aquest noi, que era d'una plataforma cívica, les persones una altra vegada, Salvem la Riera, doncs aquest noi va escriure una moció en la qual doncs presentava la idea de per què no fer un referèndum amb la gent i que la gent votés a veure si voldria doncs un estat lliure amb representació a nivell mundial. I nosaltres, doncs, que hi estem molt avassats, van dir, escolta, això és una gran idea, doncs presento a l'Ajuntament, escollo un partit polític, aleshores va escollir la CUP, i el regidor de la CUP doncs ho va presentar, i nosaltres, aquella moció sorgida d'una plataforma cívica, per tant d'una associació i una entitat, la vam bressolar com un nadó i allò va anar estupendament bé. Què va passar aleshores? Mireu, possiblement que aquesta consulta s'hagués fet, no haguéssim ni ocupat mitja plana del Punt Diari, segur, però aleshores van venir els maldestres de la Falange i ens van fer el favor. És a dir, aquells nois doncs, ens van atacar i ens van posar com a poble de punta de llança de l'independentisme, un poble gairebé insignificant, on passaven molt poques coses. Tenim unes puntaires que són unes senyores molt endreçades i tenim alguna coseta més, però vaja, és un poble que tampoc es coneix gaire. I vam situar-nos en aquesta punta de llança i aleshores doncs, aquest senyor, sense saber-ho, per maldestres, ens van posar doncs, en aquest lloc prominent. Després va venir una altra maniobra maldestra i aquesta la va fer l'Estat. Resulta que va anomenar un defensor de la Constitució, que venia a prohibir-nos-ho gairebé tot, i a aquest senyor no se li ocorre res més de tenir un passat franquista i falangista. Per tant, un altre favor maldestre. Per tant, bé, tot l'independentisme ens va situant aquí, ens van estimar molt, ens van recolzar molt, ens vam sentir molt estimats i per tant vam tirar endavant, vam fer el que havíem de fer. I en allà treballava tothom, és a dir, en aquell equip doncs, tant teníem gent que fregava escales com teníem economistes, teníem professors de tota mena, teníem doncs, gent molt jove, teníem gent ja molt gran, una àvia que estava en una reunió un dia del grup, doncs la seva filla va parir precisament i se'n va anar doncs, corrent per assistir en el postpart ja de la seva filla. No? Vull dir que el grup era una unió, una transversalitat increïble. I el dia doncs, que vàrem celebrar la consulta, la primera consulta, va ser realment un dia meravellós, un dia que tots tenim brodats al cor, un dia que s'escriurà a la història del nostre poble doncs, amb lletres d'or. No? Per què? Doncs perquè allà s'hi aplegaren doncs, molts de mitjans de comunicació, vingué gent de tots els països catalans, vingué gent també de moltes parts del món, s'acreditaren més de 150 mitjans i ens sentírem doncs, molt acompanyats per un país. El Punt Avui titulava Arenys de Munt, capital de Catalunya. No? Imagineu-vos, nosaltres no ens ho haguéssim pogut pensar mai. Bé, amb els falangistes no va passar res, perquè eren quatre i el caporal, vull dir que per tant doncs, tot el desenvolupament, les tanquetes, l'helicòpter que volava per allà, doncs, tot es va esvair en un moment i nosaltres vam poder celebrar aquesta consulta amb una cua grandiosa, on hi havia gent que inclús plorava en el moment doncs, de votar, perquè volia doncs, la independència del nostre país, que estimava més que inclús a ell mateix. No? Va haver-hi un encert perquè es va decidir a través d'aquest grup que poguessin votar també els emigrants, que són persones com nosaltres, i per tant van poder votar. Va poder també votar els joves a partir de 16 anys, perquè l'espectre del jovent és molt important, i tenien moltes ganes de fer-ho també, això també va ser un encert, i per tant allà ens vàrem aplegar tots. Us preguntareu per què us dic això. Perquè a veure, hem de tenir molt present que sense unitat no hi haurà independència. Ens hem de mantenir units. El sofler, això que diuen metafòricament el sofler, a vegades baixa i ens cansem una mica tots plegats perquè veiem reaccions que no ens van bé. No ens van bé com a poble, no ens van bé com a país, no ens van bé com a col·lectivitat, i són reaccions de vetllar potser molt pel partit, de vetllar molt per la cadira, de brillar-me en aquell com si fóssim adolescents, de brillar-me amb l'altre, aquell sembla que diu això. Bé, aquí hi ha una prioritat,
i la prioritat es diu Catalunya. És a dir, que hem d'anar units. No hi pot haver-hi ara, en aquests moments, separacions. No hi pot haver-hi discussions. No ens podem abrallar, perquè si ens abrallem no ho aconseguirem. Penseu que estem lluitant-hi, bregant-hi, que hi ha molta gent, aquesta mateixa gent que ha preparat això, aquesta gent ha estat molta estona i ha posat tot el cor i ha posat hores. I això és difícil, no és pas fàcil muntar una cosa així. Per tant, doncs, ells, i quan dic ells vull dir el que tenen el poder de legislar i tirar endavant el país, han d'intentar actuar com si fossin una pinya, com nosaltres, quan ens concentrem, quan anem l'11 de setembre, cada any, en allà, i ens apleguem tots, no anem preguntant en aquell, i tu què votes? I preguntem a l'altre, escolta, no votaràs pas aquest partit, eh? Perquè si no durant la passejada ni et miro la cara, no anem pas d'aquest pal, no hi podem anar. Per tant, mireu, petits miracles com Arenys de Munt van ser possibles per la gran unitat de la gent. Nosaltres vàrem votar per 532 pobles de Catalunya. 532 pobles. Vàrem fer 80.000 quilòmetres. I a tot arreu sabeu que vàrem veure unitat, transversalitat, il·lusió, esperança, ganes de tirar endavant, gent que sortia de treballar i que esmerçava moltes hores intentant fer això, tirar el país endavant, la societat endavant, i s'animava una amb l'altra, tenint una il·lusió i una esperança a flor de pell, que bategava, cada porus de la pell bategava aquesta alegria, aquesta esperança, aquesta festa. I el dia de la votació encara aquesta alegria era més grossa, perquè llavors se sumaven els castellers, els geganters, els bastoners, la petita orquestra que tenia el poble, és a dir, que tot era un ambient que ens reunia. I si no fem això, ens anirà malament. Per tant, jo estic segur que podem fer-ho i podem aconseguir-ho. Perquè les dades són esfereïdores i no em posaré en aquest terreny de les dades perquè realment ho sou. Però penseu que cada dia, quan toquen les 12 de la nit, Catalunya, ara que estem en crisi, ha perdut, amb la seva relació amb l'Estat espanyol, ha perdut 42 milions d'euros. I que això són molts de diners, i que el 2006 representava que en perdia 60, i que a una unitat familiar de 4 membres representa com si ens traguessin el dia 2 de gener de cada any 12.000 euros a cada família. Per tant, la situació és molt lamentable, és una sagnia constant, i des que es va formar el primer Parlament de l'última època democràtica, heu de pensar que nosaltres hem perdut més de 300.000 milions d'euros. I no burgem ni apuntem a ningú, no anem en contra de ningú. Nosaltres volem construir el nostre país fonamentat amb la igualtat social, amb el pacifisme, amb la cultura del treball, la cultura de l'esforç, la cultura del respecte, la cultura d'ajudar a qui no té i a qui no pot. Una ciutat que ens aplegui a tots, un país que ens aplegui a tots. L'hem de fer créixer entre tots. La gent que ha vingut, la gent que ja hi érem, la gent que està venint, hem de poder fer lleis que vagin a favor de la gent desemparada. Hem de poder fer lleis d'acolliment. No tenen per què prohibir-nos ser persones i portar-nos solidàriament com a persones. Jo, que he estat alcalde, sé el que és preocupar-se per la gent i saber que en aquell tercer pis hi ha aquella parella de vells que tenen problemes i que en aquest el fill ha tingut un accident, i acompanyar a la gent en els processos de dol quan se'ls hi mor algun familiar i anar a veure la gent a l'hospital quan està malalta. És això. Hem de construir un país que es preocupi per la gent, un país net, lliure de paràsits, un país que brodi l'excel·lència, i nosaltres ho podem fer, tots nosaltres. Per què? Perquè en tenim la voluntat, i la força de la gent és inexhaurible. L'esperança i l'il·lusió de la gent, no hi ha ningú que la tombi, ni tribunals ni lleis. Catalunya serà el que nosaltres decidim que sigui. Moltes gràcies i que us vagi molt bé. Visca Catalunya!
Ens quedem amb aquest missatge d'unitat i amb l'exemple que sempre tindrem present del que va fer Arenys de Munt l'any 2009. La internacionalització del procés és també una de les claus de futur. La diplomàcia i la recerca d'aliats externs determinaran en bona mesura que tot plegat acabi bé. Per això comptem també amb Elena Jiménez, professora de Ciència Política de la Universitat de Barcelona, que prové del moviment Escolta Laic i que actualment és la responsable de la Comissió Internacional d'Òmnium. Elena Jiménez. Hola, bona nit, gràcies per convidar-nos. Des d'Òmnium Cultural, el primer pensament que tindríem és que el camí és difícil i és molt més llarg del que molts voldríem. Però com que és necessari un estat propi, i no aprofundiré en els detalls i en el per què, perquè tot això ja ho sabem i estem aquí tots convençuts, el que ens cal és paciència i perseverància. I si aquesta no és l'última festa per la independència, doncs no ho és i en fem una altra. És a dir, que això fa pujada, va per llarg, però com que tenir un estat és indispensable per millorar la situació del país, doncs haurem de fer el que calgui per aconseguir-lo i amb la paciència que faci falta. Creiem ara que és l'hora dels partits. És veritat que són els que van guanyar les eleccions, que han de tenir un pla de treball el més unitari possible, però també és veritat que el procés cap a la independència, els protagonistes sou vosaltres, és la gent que ha fet que arribéssim fins on som. I per tant, igual que es va fer amb les consultes, amb les mobilitzacions, amb el 9N, amb tot, és la gent, les persones, les que han anat empenyent. Per tant, sí, és el moment dels partits polítics, que són els que ara han de canalitzar aquesta voluntat expressada a les urnes, però nosaltres hi hem de seguir sent. I és que al final també és molt important que recordem d'on venim, tot el que hem aconseguit, i recordar els esforços fets, la feina feta i els èxits de tot tipus. Deixeu-me recordar tres moments. El primer em remunto a 55 anys enrere, el mes de juliol, també em sembla que era el 11 de juliol, que es va crear Òmnium Cultural. És un moment de foscor, de repressió, encara amb el franquisme, quan un grup d'empresaris decideix fundar Òmnium. Per què ho fa? Perquè creu que la cultura i la llengua catalana estan en perill i que és molt necessari que es formin mestres, sobretot crear aquest projecte a Santa Coloma, que es creïn mestres que es formin, que puguin ensenyar després en català. Si ells veiessin ara on estem, estaríem molt orgullosos perquè hem avançat molt, això és així. A més, el projecte amb el que neix Òmnium és precisament de fer un projecte que té a veure amb la cohesió social del català com a eina per fer un sol poble, per avançar tots junts cap a un futur millor. El segon moment és fa 5 anys, que acabem de complir-los ara, el 10 de juliol. D'alguna manera és el nostre moment zero, no? del moviment. Hi havia les consultes prèvies, però que són molt rellevants, però el 10 de juliol del 2010 és quan sortim al carrer per poder dir som una nació, nosaltres decidim. I això encara és vigent. En aquell moment també vèiem que era molt delicat, que era difícil, que ens havien tombat l'Estatut, encara que molts haguessin votat que no, però que bé, doncs que calia actuar i que calia fer alguna cosa. I per tant, havíem de tirar endavant. I només 2 anys després, Òmnium Cultural per primera vegada es posa al cap, diguéssim, que vol lluitar per la independència. Òmnium Cultural, que té això 55 anys, només és des del 2012 que decideix que la independència és l'eina millor per aconseguir doncs els seus tres lemes, no? Llengua, cultura i país, com una eina indispensable. I el tercer moment, un tercer moment en què va regnar també una mica de desànim, és tot just fa un any, quan Mas i Junqueras finalment es van tancar perquè hi havia l'amenaça de que no es convocarien les eleccions del 27 de setembre. Moments d'aquests n'hem viscut en moltes situacions. Aquest de fa tot just un any és rellevant, però també els previs al 9N, que malgrat que després es va fer tan diluït, no? Però és a dir, moments de desànim n'hem viscut en molts moments, però també ens en vam sortir.
De fet, de tot ens n'hem anat sortint i cada vegada estem millor de com estàvem. Tenim un camí per davant ple d'incerteses, és veritat, però és que estem fent una cosa molt bèstia. O sigui, estem creant un estat i si mirem el món no hi ha gaire referents de com es construeix un estat com nosaltres ho estem fent. Els processos d'independència viscuts per altres països arreu del món, alguns poden tenir algunes similituds, però la majoria són diferents i cap s'assembla entre ells. Per tant, té unes especificitats, hem d'anar fent la nostra via i hem de tenir en compte doncs, això, totes les nostres peculiaritats. Com per exemple, ser conscients que hem de ser més els favorables a la independència. Les eleccions espanyoles han reiterat aquesta voluntat de canvi, la solidesa del suport a la independència i també la solidesa de voler un referèndum, no? D'autodeterminació. Per tant, anem tirant endavant. Nosaltres ara el que parlem és dels dies no històrics. Creiem que aquesta és la nostra força, la de la gent, la de tots els que ens han precedit i la de tots vosaltres i tots els que vindran. La de fer feina de formigueta dia a dia en els nostres barris, a les ciutats. Aquesta feina de formigueta al final és la que mou muntanyes, la que fas una reunió i organitzes una consulta i després s'escampa per tot arreu, o la que fas una reunió i o fas un projecte que cada vegada es va escampant per més llocs. No sé, nosaltres, per exemple, quan organitzem el Premi Sant Bori, el que fem és promoure la llengua entre 50.000 alumnes de tot el país. I molts alumnes d'aquests no tenen un origen català. Doncs aquesta eina, aquesta feina de formigueta és la que ens fa avançar també en la línia d'aconseguir la independència, encara que a vegades ho veiem desconnectat. I ara, ara és l'hora de compartir. Nosaltres fèiem totes les campanyes amb l'ANC de l'ara és l'hora, però és que ara nosaltres diem que ara és l'hora de compartir lluites, de treballar colze a colze amb aquells que també volen un país millor, perquè nosaltres volem la independència per tenir un país millor. Dia a dia, ampliar l'imaginari col·lectiu del país i no deixar fora ningú. Perquè nosaltres, i alguns altres també ho han dit, som un país d'acollida, som un sol poble orgullós de la nostra riquesa cultural, de la nostra barreja, del fet de que les nostres famílies, moltes, vinguin d'Espanya, vinguin de Sud-amèrica, vinguin d'Àfrica, el que sigui. És a dir, que això és una riquesa que nosaltres hem d'integrar. I hem de ser fruit del diàleg entre Miquel Martí Pol i Paco Candel. Per tant, hem de compartir, i crec que aquesta és creiem que aquesta és la línia de treball que hauríem d'estar fent tots, que és la de compartir projectes amb persones i entitats a l'entorn del dret a decidir, però que potser encara no són independentistes. Amb aquesta feina dia a dia, per projectes concrets, per temes que tots ens preocupen, aquesta és la feina que podem fer i amb la que després, també per allò que deia la Clara del contagi, s'acaba veient que precisament tenint una eina com és tenir un estat, moltes més coses les podríem aconseguir. La lluita contra el frau fiscal la faríem millor, la lluita contra la pobresa la faríem millor, el model educatiu també el podríem promoure nosaltres completament. Per tant, a Catalunya s'ha forjat en moltes lluites socials, culturals, polítiques, i ara mateix la independència de Catalunya és una lluita que hem d'acabar compartint amb molta més gent, perquè si no som més, és més complicat, per tant fem-nos-ho fàcil i sumem. I l'últim missatge, ho aconseguirem, sigui d'aquí els 18 mesos o una mica més endavant, però el que hem de tenir clar és que avui en dia som més forts que mai i que hem arribat aquí, per tant només podem tirar endavant. Gràcies. Doncs bé, nosaltres ja acabem. El nostre següent convidat, com a bon periodista que és un cul inquiet. Tant s'interessa per la cultura des de totes les seves vessants com ens publica un llibre d'economia. La qüestió és interessar-se per què el passa al seu entorn i treballar per intentar construir un món millor. Probablement va ser aquesta inquietud la que el va motivar a fer el salt en la política com a diputat de la CUP, un idili que sabem que va durar poc, però vaja, aquest seria un altre tema. Ell ha treballat en ràdio, en premsa, en televisió i en moltíssimes coses més.
tot i que podria, avui no pujo en aquest escenari per cantar-nos una cançó, sinó per fer-nos un retrat de com està dia d'avui el nostre país. Rebem, com un aplaudiment, Antonio Baños. Hola, bona nit. Bé, això de que vaig estar poc a la política, igual vaig estar massa i tot. Massa temps, vés a saber. Bé, gràcies per convidar-me. Jo recordava quan provàvem d'aparcar, primer provàvem, anàvem amb l'Helena i amb la Clara al cotxe i provàvem de trobar... Hosti, no us veig, eh? Però bueno, és igual. Encara hi sou, oi? Sí. Vale. Doncs gràcies. Provàvem d'aparcar i hem passat per l'avinguda President Macià i m'he recordat de l'última vegada que vaig estar a Reus, que va ser precisament amb la Via Catalana, amb un autobús que veníem des del Guinardó a Barcelona fins aquí, que vam anar com a les afores a una autopista i que vam menjar uns bocates allà a l'avinguda, asseguts, en silenci, callats, i anava amb un amic periodista de Madrid que el vaig enredar perquè vingués amb nosaltres a això de la Via Catalana. Clar, un autocar, tot de gent, disciplinada, baixem a l'hora, com bons catalanets, ai, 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 no arribem tard, ens fotem tots en fila, ell no en tenia res, tots ens donem la mà i en un moment fem tots... Bum, deixem la mà i tornem a l'autobús i portem. I clar, el periodista de Madrid deia, ara sí que veig que esteu ben bojos i que sou un altre país, perquè això no entenc què esteu fent. Li vaig dir, bueno, ho entendràs quan ho vegis. Efectivament, pensava que allò era una tonteria, però quan va veure les imatges de que no només érem nosaltres, sinó que eren 470 quilòmetres de territori català units per les nostres mans, va entendre que del que va el procés és de que hem entès que hem de fer coses més grans que nosaltres mateixos. A peu pla, la Via Catalana era una tonteria. Veies una gent agafada i ja està. Però si ho miraves des de dalt, si ho miraves des del punt de vista de tot un país, veies que quan ens esforcem a fer coses més grans que nosaltres mateixos, el resultat era increïble. Aquell home no es va fer indepe, llàstima, bueno, soci del Madrid, tampoc li podem exigir masses canvis, però sí que va entendre que la força d'aquest procés rau i sempre residirà en no només la unitat, que també, sinó en l'esforç i en la convicció de tots i cada un i de tots plegats d'aquest país. És a dir, que no pensem pas, i ara us parlaré una mica de tal com està el procés en aquest moment, no pensem pas que això, perquè sigui un procés polític, ho han de portar i liderar els polítics. No ha estat així des del principi. Teníem en Carles Mora parlant de com va ser la gent d'Arenys qui va engegar aquesta roda i quan ho citava les vies catalanes els 11 de setembre el que demostrava és que és la força de la gent qui empenya els polítics i així ha de ser fins al final. Si us sap, si no us sap greu, faré tres preguntes i provaré de contestar-les. Ràpid, perquè heu sopat ja o... Hosti... Bueno, doncs més ràpid encara, jo tampoc he sopat. Eh? Ja deia jo, que aquesta gent no es mou i no ha sopat. Això està molt bé. Bé, primer què hem fet fins ara, després què estem fent i després què hem de fer. No? Clar, què hem fet? Ho hem repassat una mica fins ara. Ara que és un moment que tothom diu no, estem desanimats, estem aturats, no sabem què fer, doncs potser és un bon moment per repassar precisament què és el que hem fet. I el que hem fet és tremendo, és immens, és històric. I és únic. No només per les mobilitzacions massives, sinó per una cosa que, aviam si ho puc explicar bé, hi ha un filòsof, hi havia, perquè es va morir, argentí, que és el filòsof de capçalera de Podemos, pareu, no, ja ho puc arreglar després, que es diu Ernesto Laclau, que ell parla de que els moviments socials, perquè triomfin i prosperin, es necessita una cosa que ell diu cadena d'equivalències. Ja us ho explico. Que diverses lluites, diversos neguits... Eduardo, hombre, estoy hablando, coño. Vale. Diverses lluites, diversos neguits, diversos problemes, diversos greuges d'un país, arriba un moment en què tothom coincideix a que les causes d'aquells problemes diferents són la mateixa causa. És a dir, hi ha una cadena d'equivalències. Què té a veure la gent que va en tren amb la que ve en cotxe i paga... i paga els peatges. En principi, res. Si vas en tren, no vas en cotxe. Però a Catalunya, tant els que van en tren com els que van en cotxe,
han fet una cadena d'equivalències i han entès que aquí hi ha un problema estructural d'infraestructures i que el problema es diu Estat espanyol. Què té a veure la gent que parla castellà amb la que parla i defensa el català? En principi res, però tots hem entès que tant català i castellà i el coneixement d'ambdues llengües només es defensa si sortim de l'Estat espanyol, perquè aquesta cadena d'equivalències ens dona a entendre que el problema, no el problema de les llengües, sinó el problema de la convivència en aquest país només pot vindre, no d'aquest país, sinó de l'Estat espanyol. Què té a veure el Centre Català de Negocis amb Comissions Obreres per la Independència? En principi haurien d'estar enfrontats. En canvi, els dos, empresaris i treballadors, arriben a la conclusió de que els problemes estructurals del món laboral, del desenvolupament econòmic, de qualsevol dels aspectes productius d'aquest país, tenen una sola culpa, que és l'Estat espanyol. Cadena d'equivalències. Es va juntant tots els problemes i la gent que va en tren, la gent que parla castellà, la gent que paga peatges, la gent que és empresària i la gent que va en cotxe i és treballadora i parla en català, tota aquesta gent considera que tots els problemes greus d'aquest país no es poden solucionar per una sola cosa, que és que l'Estat espanyol no ens deixa exercir el nostre poder com a nació sobirana. És a dir, ens impedeix fer política, transformar les nostres vides i viure amb dignitat. Això és el que hem fet fins ara. Sembla una tonteria, però hem aconseguit diagnosticar el problema essencial de la nostra pàtria, que és que no tenim estat, no tenim sobirania política, no tenim poder polític, no podem fer lleis. Com sabeu perfectament, i ho comentàvem abans, cada llei hi ha una aplicació que té el Tribunal Constitucional, que només apliquen l'app i cada divendres, llei que fa Catalunya, llei que tomben. No tenim diners, perquè hi ha el FLA, que és aquesta espècie de pirateria moderna absolutament desaforada, que ens impedeix que els nostres, bueno, que hem de pagar interessos pels nostres propis impostos. No? No tenim diners, no tenim poder polític, no tenim ni tan sols la capacitat d'articular-nos i de decidir coses des del Parlament, ni tan sols fer declaracions polítiques. No? És a dir, el que hem aconseguit és identificar el problema del país, i això és molt. I a més, ens hem posat a transformar-ho. Hem relligat el país. El procés ha fet que ens coneixem que existeix la Vall d'Aran, que coneixem els problemes de l'Ebre, que la gent de Barcelona, per fi sortim de Barcelona i vinguem fins aquí, i entenem que hi ha moltes Catalunyes i molt diverses i amb molts problemes, que molta gent d'arreu del país vinguéssiu a Barcelona a conèixer a la gent que també estem mobilitzada, que la gent que parlem castellà i la gent que parla català ens poséssim d'acord que hem de defendre que el català ha de ser la llengua única de la nostra escola i ha de ser la llengua del nostre país, defensant, evidentment, els drets lingüístics de tota la gent, i això, castellans i catalanoparlants, ho tenim claríssim. Hem relligat el país. Això té un gran avantatge, que passi el que passi a partir d'ara, no té aturador ni marxa enrere. No hi ha manera de que ens oblidem que ens hem donat les mans. No hi ha manera de que ens oblidem que és l'Estat espanyol qui no deixa que els trens arribin, qui no deixa que les empreses prosperin, qui no deixa que els nostres infants i infantes estudien en català. Això no hi ha manera d'oblidar-ho. Hem relligat el país, ens hem conegut i hem passat de ser una massa de gent a ser un poble. Això vol dir que ja som autoconscients i organitzats. Tot això ho hem fet en 6 anys, sense fotre ni un sol tiro, sense barallar-nos i només amb la força de l'organització i de la gent. Crec que com a balanç, si paréssim ara mateix aquí, aquest balanç seria esclatant, seria històric. Què estem fent? Home, molta gent diu que estem fent el paperina ara, que estem aturats, que no estem fent res, que ens estem barallant o que ens estem separant. Sí, bé, tot això té part de veritat. I té part de normalitat. Què està passant? Que estem patint les conseqüències no desitjades del nostre èxit. Tot moviment social neix, com us he dit abans, d'una cadena d'equivalències, la gent es dona compte que hi ha uns problemes, d'una acumulació de forces, la gent es comença a plegar i organitzar, és el que hem fet fins ara, ANC, Òmnium, AMI, Súmate, els partits polítics, les organitzacions locals, han anat acumulant forces i organitzant-se i hem assaltat les institucions. I el 27 de setembre vam guanyar. No vam guanyar amb la majoria del 51%, però sí amb la majoria parlamentària que ens ha permès, empentes i rodolons, també diguem-ho tot, tindre un govern.
i tindrà, dia sí i dia no, una majoria parlamentària, també diguem-ho tot. No, no, ja aneu fent així amb el cap i sabeu de què parlo. Però clar, què passa? Quan la gent o un moviment social aconsegueix les institucions, té tendència a dir, vale, que ho facin ells, que ho facin els polítics, que ho faci el govern, que ho faci el Parlament. Molta de la gent que treballava, Eduardo està aquí, la Carme Forcadell, en Civit, en Lluís Llach mateix, molta de la gent que estava al carrer treballant, animant, organitzant, ara està al Parlament. I dona la sensació de que es buida el carrer i s'omple el Parlament. I dona la sensació de que l'empenta i la gresca dona pas a les comissions, a les propostes i al ritme parlamentari. I dona la sensació de que tot va més lent i de que tot és més fluix. Això és el que ens està passant, una de les coses que ens està passant en aquest moment. Bé, això no és veritat, o no ha de ser veritat. Això vol dir que nosaltres no hem de deixar mai els carrers, no hem d'abandonar els carrers, perquè tot i que tinguem un govern que s'ha de defensar i s'ha de blindar, perquè és el primer govern independentista de la història de Catalunya, és el primer govern independentista de la història de Catalunya, i això també ho hem de tindre clar, i que és la primera majoria parlamentària que ha decidit, que té un mandat democràtic explícit de portar-nos cap a la República. No havia passat mai. És a dir, tot i que estem morint d'èxit, hem de continuar vigilant els polítics, engrescant-los i pressionant-los. Hem vist en aquests anys la transformació de tot el panorama polític. Gent que era mig sí, mig no, ha hagut de decidir-se. Tots, de tots els aspectes, des de la democràcia cristiana fins a l'anticapitalisme. Tothom s'ha de posicionar i cada vegada més cara a la República Catalana. I el que ha de fer la gent és pressionar perquè aquest posicionament sigui cada vegada més ferm. Sembla que ens estem barallant o que s'estan barallant ells, els polítics, i és cert, és normal. És normal que es barallin, són partits polítics diferents. El que és important és que es barallin sense trencar la unitat d'acció. I això no ha passat ni passarà. Perquè tothom, i Eduardo ho sap, el preu polític de trencar aquest mandat explícit cap a la República seria infinitament més gran que el rèdit que li podria donar a cap partit trencar aquesta unitat. Per la qual cosa, si nosaltres pressionem i els recordem que tenen un sol mandat, un, que és quan acabi 18 mesos, 20, 14, els que siguin, però en un plaç curt de temps arribar a la desconnexió amb l'Estat espanyol, aquest mandat els hi farà que encara que s'emprenyin entre ells, encara que es fotin cop de colzes, arribin junts a la meta, que això és el que ens ha d'importar. Barallats o no barallats, són igual, però junts a la meta. Bé, i què hem de fer ara? Seria la tercera pregunta i jo us deixo anar a sopar, que jo també tinc gana i comença a fer soroll l'estómac. El que hem de fer primer és tindre perspectiva i recuperar la calma, en aquest sentit. El procés ha passat moments també de desànim. Recordem quan l'any 2010 es va fer la manifestació del 10 de juliol i el 2011, l'11 de setembre, va ser normal. I tothom deia, bueno, flor d'un dia. Recordeu quan hi havia el gran problema de la data i la pregunta per fer la consulta? No es posaran d'acord que sí, la data, la pregunta arbre, que sí, sí, no. Semblava que no arribarien mai. El 9N el van fer, va ser un èxit esclatant i després del 9N va haver un espai de mesos absolutament de desencís, cap on anem, convoquem eleccions, no les convoquem. Bé, totes aquestes etapes s'han anat superant i a cada neguit i a cada vegada que ens hem aturat ho hem superat amb més força. Ara estem a juliol, ara diré una obvietat absurda, el mes que ve és agost, si Déu vol, i d'aquí un mes i mig serà setembre. I aquí sí que és quan hem de ser-hi tots amb els cinc sentits i amb tota l'organització ben engreixada. Avui llegia una notícia a la premsa espanyola que deia que el Tribunal Constitucional, el nostre gran amic, que sempre ens ajuda, perquè hem de recordar que si algú no falla en el procés independentista és Espanya, Espanya mai no ens ha fallat, i ens dona regals contínuament, i això serà per sempre, espero, bueno, per sempre, mentre duri aquest procés, doncs que el Tribunal Constitucional deia que al setembre doncs farà la sentència sobre la prohibició dels toros a Catalunya. Que dius, hòstia, ara surt això? Ara imagineu que aquells pàjaros, recordeu la foto dels membres del Tribunal Constitucional a la Maestranza de Sevilla, fumant-se uns puros, abans de fer la sentència de l'Estatut. No sé si us recordeu, però si ho podeu repassar, és brutal. Portant 4 anys sense fer la sentència de l'Estatut i surten tots allò veient els toros des de la barrera.
metafòrica realment, veient els trolls des de la barrera. Ara imagineu, tenim imputats el president Mas, la Rigau, l'Ortega i l'OMS. Al setembre l'OMS ha d'anar al Tribunal Suprem, al setembre i a l'11 de setembre. Vés a saber si hi ha govern a Espanya o encara està fotent unes altres eleccions. I surten amb el dels toros. Dius, bé, a partir de setembre hi haurà molt moviment de tota mena, institucional, parlamentari, però també reactiu, repressiu per part de l'Estat espanyol. Què hem de fer? Estar amatents, estar ràpids, estar trempats i tindre la xispa que sempre hem tingut. A cada acció, una reacció. A cada reacció, una acció nostra. I així, anar tensant i ajudant, perquè la tensió ben entesa, la tensió, la pressió popular, la gent al carrer, això ajudarà a que els nostres parlamentaris i el nostre govern entengui i treballi de manera absolutament ràpida cap a la desconnexió. El president de l'ANC, en Sánchez, deia aquests dies, hosti, volen portar els nostres representants electes, en Mas, la Rigau, l'Ortega i l'OMS, a judici, un jutjat, per haver posat les urnes. Què hem de fer els catalans i catalanes? Que no vagin a judici, no? Per què no impedim que hi vagin? Vale? Seria fort, i ho ha dit el president, una mobilització popular que digui no, aquesta gent no ha de ser jutjada, perquè les lleis catalanes no impedeixen posar urnes. I nosaltres obeïm la sobirania del Parlament i obeïm la sobirania catalana, no unes lleis que porten els nostres representants electes que complien un mandat democràtic específic i que volien que la gent s'expressés políticament, aquesta gent no pot estar jutjada per això. Aquesta mena d'actes, aquesta mena de situacions són les que ens trobarem a partir d'ara. I hem d'estar absolutament convençuts, i acabo, de que tot el que hem fet és absolutament històric, és absolutament sorprenent per tothom, és absolutament, irreversible. Hem d'estar contents que el que estem fent fins ara, i encara que avui ja estem al juliol, agost, sembla que no fem res, hem arribat a una situació d'èxit institucional. Tenim govern, tenim majoria, tenim organitzacions que estan funcionant i tenim la mateixa gent que al principi, perquè jo no sé vosaltres, però jo no he conegut cap independentista que s'hagi fet espanyolista. No sé si ho teniu al cas d'alguna persona que sigui independent i digui no, és que ara em sembla que la monarquia espanyola sí que és bona per nosaltres. No, cap ni un. Pot haver gent més emprenyada amb els polítics, més trista, més cansada, perquè som catalans i sempre ens estem queixant de nosaltres mateixos. Però gent que hagi capat cap a l'altre bàndol, ni un. Amb la qual cosa ara mateix tenim cada vegada més força, perquè el degoteig i les eleccions del 26 de juny espanyoles ens han fet, no ens han fet un favor. El que hem posat sobre el taulell és el que nosaltres ja sabíem, que no se puede, amb Espanya no se puede. Llavors molta gent que creia que encara es podia reformar alguna cosa allà, ara entén que no, que l'única reforma és la República Catalana i que l'única reforma possible és la voluntat del poble d'aquí. Llavors, recordem el que hem fet, estem-nos orgullosos, continuem esmolant l'eina, perquè aquest setembre, és a dir, d'aquí res, el tornar de vacances, aquest setembre serà mogut, perquè serà segur aquesta la darrera festa de la independència. Jo no vull tornar a Reus a cap festa de la independència. L'any que ve, si em voleu convidar i si voleu estar aquí passant gana, escoltant-me a mi i altres ponents, serà perquè serà la primera festa de la República Catalana. Visca la terra. Gràcies a l'Antoni i evidentment a la resta dels quatre ponents. No sé com ho veus tu, Gerard, però jo crec que avui hem marxat amb la nostra motxilla personal una mica més carregada d'arguments que ens seran molt útils quan alguns disparin a raig i es facin dubtar doncs, sobre la solidesa d'aquest procés, no? Sí, segur que veurem coses. Hem vist del que són capaços, del que és capaç la maquinària de l'Estat, segurament encara no ho hem vist tot, però si la determinació d'organitzacions com l'ANC, d'Òmnium i de la moltíssima gent implicada en el procés cap a la independència, com deia ara l'Antonio Baños, doncs segurament aquesta pot ser l'última o la penúltima festa per la independència i podrem fer la festa
de la independència, en aquest cas, que és el que tots desitgem, i esperem això, suposem que amb tenacitat, fent el que cal fer, i amb determinació, res ni ningú ho podrà aturar. Nosaltres marxem, evidentment, donant les gràcies a Òmnium i a l'ANC per organitzar aquest acte. Sàpiguen que la festa continua, la nit és jove, deia Baños, tenim gana, doncs bé, sopar popular, i després l'actuació de Txell. Gràcies per ser-hi. Doncs ara sí que poden anar a sopar. Bona nit.